Anna, què tal les vacances? Quines vacances? Tu tens vacances? Jo tinc vacances. Els nens, en tot cas, tenen vacances, però els mestres encara no. I, com m'he trobat aquesta frase durant molts cops aquest cap de setmana, i no passa res perquè no heu de saber que no tinc vacances. No és la vostra feina. Ningú us ho ha ensenyat. Però jo vinc a ensenyar-vos que els mestres no ens anem de vacances, igual que els nens. I tampoc tornem, igual que els nens. Així que si voleu descobrir què passa en una escola quan no hi ha els nens, aquest és el vostre blog. També fer un altre aclariment, que suposo que si esteu aquí ja el teniu bastant clar. Que els mestres ens queixem pels nostres drets no treu que si la vostra feina és més injusta no us pugueu queixar. Per això hi ha molta gent que li falta donar-li una volta. I que la feina en qüestió que una persona tingui pitjors condicions laborals que la meva, no significa que a mi em treguis el dret de queixar-me, perquè la teva pot ser una caca i la meva també. I tu et pots queixar, hauries de queixar-te. I jo també em puc queixar si crec que hauria de queixar-me. Només per deixar això clar, que a vegades la gent no ho entén, saps? Sí, evidentment sempre trobaràs algú que està pitjor que tu i això no en dubtis, no en dubtis. Però això no vol dir que tu no et puguis queixar i que no puguis reclamar els teus drets i reclamar la part que tu creus que et pertoca. I dit això, us explicaré una mica què farem el dia d'avui, però deixar clar que tinc la veu una mica tocada, potser no es nota, no ho sé, però la setmana passada vaig estar fent hores extra d'aquelles que ens paguen amb la vocació, que tant ens agraden, i estic levantada i crec que el meu cos està com... Sabeu quan has passat un nivell alt d'estrès i després et posat malalt? Kind of. Allà vull. I no em malinterpreteu, o sigui, les vaig fer perquè a mi em va venir de gust, perquè he estat a dues escoles, per tant, se m'han duplicat els esdeveniments de final de curs, jo volia veure els meus nens graduar-se, també vaig estar en una escola que, si ho vau veure a l'Insta, feien una nit d'acampada i van fer bivac, però clar, aquesta nit d'acampada es va empalmar amb l'últim dia d'escola de l'altra escola i llavors vaig dormir en una escola, em vaig aixecar i me'n vaig anar cap a l'altra escola i doncs això, el dia abans venia de la graduació dels meus nens d'ara i també vaig arribar a casa a les 10 de la nit i, bueno, una sèrie d'experiències. Total, que avui ens hem aixecat mitja hora abans perquè avui ens toca anar a l'institut del poble on treballo a fer el traspàs d'institut, que bàsicament és donar-los tota la info necessària perquè aquests nens puguin entrar l'any que ve a l'Insti i que puguin tenir en compte doncs, totes les peculiaritats de cada alumne. Val, com he arribat superaviat, perquè així soc, faré coses que no envejaríeu sobre ser una substituta, com jo. Cosa número 1, per molt bé que ho hagi fet aquest curs, el dia 30 de juny se m'acaba el nomenament. I això vol dir que em quedo al carrer, sense escola per l'any que ve. I ja, a finals d'agost, si tinc molta sort, o al setembre, o a l'octubre, sabré on em toca anar. Que diré una cosa entremig perquè quedi una mica sàndwich. Sí que és veritat que jo compleixo els requisits pel cobrament de juliol. Has de complir una sèrie de requisits, que ara mateix no anomenaré. Pots cobrar el juliol, que això és per tots els mestres, a canvi de que facis formacions. O sigui, tu has d'acreditar una formació de mínim no sé quantes hores per poder cobrar el juliol. I jo entro, i per tant, està guai. Jo, en el meu cas, he triat un que em fa molta il·lu començar, que és Introducció al llenguatge de signes. Així que durant el juliol estaré estudiant llenguatge de signes. I l'altra part dolenta és que no sé si ho sabíeu, però sabeu això de les vacances tan llargues? Vale, no us ho esperareu. A l'agost no cobrem! Uau! Doncs sí, els substituts, com molt bé us deia, el nostre contracte acaba el 30 de juny. Després al juliol sí que tenim aquest contracte de formació, però a l'agost ens quedem sense cobrar. I de fet, fins que no comencem a un col·le, no cobrem. Per tant, bueno, he intentat treballar? Sí. Clatallot d'Hisenda. I sé que hi ha gent que ho ha aconseguit, però jo he intentat també demanar l'atur i
dels de lloc d'Hisenda. O sigui, jo he arribat a un punt que a l'agost simplement sobrevisc amb els diners que he pogut estalviar durant l'any. I així és la vida dels mestres, aquells tan privilegiats. Bon, me'n vaig cap a la reunió i després ja us explico. Fa una estona que hem arribat i ara estem acabant de recollir l'aula. Me l'hem deixat tota neta per qui entri l'any que ve, que la vull posar al seu gust, i preparar-la perquè demà tenim tot el dia d'entrevistes amb famílies, així que hauré de pensar on poso alguna taula per poder fer les entrevistes demà. Ok, com podeu observar, ja estic al cotxe. Bueno, ja. És molt tard i com no arribo al metge, sinó anem directes cap a Girona i agafaré qualsevol cosa per menjar. Per tant, vaig a Girona, compro menjar i us explico què farem aquests dies. Ja he dinat, anem cap al mitjà i res. Bàsicament, aquesta setmana, avui m'heu vist recollir la classe perquè evidentment doncs, ja no necessitem la classe com a tal. Llavors, avui hem fet això del traspàs. Demà, durant tot el dia, tinc entrevistes amb les famílies. Després, dimecres, res, perquè és Sant Joan per tothom. Dijous tenim reunions de cicle infantil, inicial, mitjà o superior, per fer paperassa. I llavors divendres claustre per fer més paperassa. I és amb tot el claustre de l'escola, per tant, tots els mestres. I llavors dilluns tinc un altre traspàs i tenim treball personal perquè a part de les entrevistes de demà també hem d'omplir més paperassa. I dimarts tenim com l'últim claustre de tancament de curs i ja està. L'1 de juliol ja es comença a preparar el curs següent. Jo no hi tinc cabuda perquè jo no tinc col·le pel curs que ve. Com ja sabeu, els passejos de la Mel normalment em serveixen per quedar-vos la xapa. Així que resumirem una mica tot el que ha passat aquest matí i traurem unes conclusions ràpides abans del bonus track on m'acompanyeu a entrenar. A veure, en resum. Els profes no són tan guais com us penseu. Tot fa sana, val? No tenim tantes vacances, no comencem les vacances el dia que comencen els nens, no comencem l'escola el dia que comencen els nens. Sí que és veritat que al juliol, com la nostra formació la podem fer telemàticament i la fem a casa i no dediquem tantes hores com al dia normal, pot semblar que estem de vacances. A part, la gent que té escola per l'any que ve també, si sap el curs que li ha tocat, que això a partir de l'1 de juliol ja es comença a moure, doncs pot començar a preparar coses per l'any vinent. Jo no ho puc fer perquè és sorpresa. La meva vida és com un kinder. I això, primera conclusió, que no som tan guais. Segona conclusió, no tenim tantes vacances. Tercera conclusió, vaya pringat els substituts que no cobrem l'agost. És que a sobre. O sigui, no ens faran de ratllar amb que tenim moltes vacances i que cobrem molt bé i no saben que en realitat el mes d'agost és com la feina aquella... Mira, m'està venint un flashback, això ja ho he dit. És com la feina aquella que li dius a la teva amiga que no accepti, que no pot ser que et tirin fora per tornar-te a contractar perquè no et volen pagar un mes de vacances. Som nosaltres. Ja ho he dit. No passa res. A Europa li va dir a la gent que no ens podia tenir tants anys interins. I els hi suda. Ens segueixen tenint d'il·legals. Perquè la gent ens té més de 3 anys i no ens fa fixos. A la teva empresa ja l'haurien denunciada. Però clar, com és la Generalitat... Ai, per cert! I encara és pitjor. Sabeu per què? Perquè la consellera d'Educació cobra quasi 9.000 euros al mes. I segur que té aire condicionat. Total, que la pròxima vegada que vulgueu fer un comentari d'aquests que em feu, podeu venir a plorar amb mi. Preguntar-me per què sóc així, per què he acceptat aquesta feina, perquè a sobre és que és encara pitjor que la feina que li dius a la teva amiga que no l'accepti, perquè t'està estafant la Generalitat. És que és molt fort.
és molt perquè la gent sigui com la feina que li dius a la teva amiga que no agafi. O sigui, és que en qui cap entra? En quin cap entra? I a sobre ens critiquen. A sobre. I bueno, ja torno a la meva manera de parlar normal, perquè és que jo, quan faig comèdia, canvio la veu i me torno una mica de Barcelona, perquè m'agrada més. I anem a acabar el passeig a la Mel. Ens veiem a l'entreno. Si algun dia la Bàrbara us diu anem a entrenar a la platja... No hi aneu. No hi aneu. És broma, és una tortura. I res, és gairebé hora d'anar a dormir. Bueno, gairebé no, és hora d'anar a dormir. Són gairebé les 11. M'heu acompanyat en un dia superintens, però he de dir que estic supercontenta perquè totes les coses que faig les faig perquè m'agraden. Llavors, no hi ha cosa que causi més felicitat que fer coses que t'agraden. Per tant, moltes gràcies per estar aquí. Significa molt per mi que estiguis dedicant temps de la teva vida a mirar aquest vídeo, la veritat. Com sempre us dic, podeu m'agrada si us ha agradat. Compartiu amb algú si creieu que li pot agradar. I subscriviu si no ho esteu. O sigui, que pesat si no ho esteu ja. Ja està. Bona nit.